Benvinguts i benvingudes, estem aquí fent el directe als Jardins de la Devesa de Girona, una oportunitat i doncs estem molt agraïts de poder-ho fer aquí. Si ens veieu una mica atabalats és perquè hem tingut problemes tècnics d'última hora, però ho tenim ja controlat per fi, ens ha costat, però hem pogut emetre en directe. Ara sí ens diuen pel xat. Moltes gràcies. Va, genial. Doncs res, dèiem que avui, ja veieu que no estem sols, ara parlarem amb el nostre convidat que el tenim aquí al mig esperant, però abans una mica de publi. És el nostre primer directe de Twitch oficial, hi ha obertura del canal, ja el fem avui aquí, als Jardins de la Devesa, a Girona, al Festival Udivers, que és fantàstic, a l'aire lliure, m'encanta. Però els que no ens conegueu, sabeu que al YouTube doncs, teniu tot el nostre material de diferents tipus al voltant del joc de taula. I bueno, ara si no, entrem a... Ara entrem. Tenim sorpresetes pel directe d'avui, les reservem per després, perquè ara hem d'aprofitar aquesta estona i poder entrevistar el nostre convidat. Òscar Garcia, bon dia, com estàs? Hola, bon dia, bon dia, molt bé. Ens n'alegrem, aquesta estona de moment pànic. No podíem començar. No pateix, totalment comprensible. Disculpa. Amb els jocs tradicionals no ens acostuma a passar, però entenc que la tecnologia té aquestes coses, És fantàstica fins que alguna cosa peta, no pateixis. Exacte. Doncs tu mateix ja has dit alguna cosa, de jocs tradicionals. Si et sembla, Xus, presentem una miqueta, que ens expliqui com ho vols fer. Bueno, doncs l'Òscar, he de dir que ja ens coneixem de fa temps i és un gust tenir-lo aquí. Estàs superimplicat en el món dels jocs de taula, no, del joc tradicional. També el joc de taula. També el joc de taula. És que el vici de dir joc de taula sempre ja surt. També. I bueno, doncs ens agradaria una miqueta que ens expliquessis una mica el teu bagatge, vale? Sí. Sabem que ets a la companyia... De Jocs l'Anònima. De Jocs l'Anònima. I bueno, jo t'he vist a les xarxes de tope, que també et pots fer publicitat per si vols que la gent et segueixi, a l'arroba, aquestes coses, tu digues-les, no tingues problema. Cap problema. Doncs això, explica'ns una mica... Bé, doncs jo vaig començar com molta gent en els escoltes, allà em va agafar la xispa del joc i a partir d'allà amb 18 anys doncs vaig veure que el joc era un camí on hi havia moltes possibilitats, no econòmiques, evidentment, perquè no és un camí fàcil econòmicament, sinó un camí de possibilitats de felicitat, o sigui, de trobar realment una cosa que t'ompli. I a partir d'aquí doncs, vam tenir la sort de trobar-nos amb gent com el Víctor, el Biel, el Miqui, que som els fundadors, diguem, de la companyia Jocs l'Anònima, que és aquesta associació, sempre ho deixo molt clar, és una associació, encara que no ho sembli, però és una associació que l'únic interès que hem tingut és transmetre la passió per jugar, i que és el que jo vaig descobrir amb 18 anys als escoltes. I res, i hem anat transmetent aquesta passió durant, oficialment portem 12 anys, extraoficialment, perquè abans de constituir-nos com a associació també anàvem junts, doncs portem quasi 20 anys pel món transmetent la passió del joc. I com tu deies molt bé, no t'has equivocat pas. Evidentment el joc tradicional és el nostre paraigua és més gran perquè creiem molt en les possibilitats del joc tradicional, però evidentment ens agrada tot tipus de joc i el joc de taula està superpresent amb les nostres activitats perquè al final també hi ha joc de taula tradicional. Clar. I de fet els primers jocs tradicionals que es coneixen són de taula, no? Per tant, doncs una mica tot, no? I transmetre doncs això, les ganes de jugar, la felicitat que t'aporta jugar com a persona i que traslladen un món en el qual les decisions no tenen conseqüències reals i per tant tu passes bé i ja està. A gaudir-ho, a passar-ho a tope. I tant. Clar, avui dia per sort tenim moltíssima tipologia de jocs que podem gaudir i sabem doncs que la companyia anònima també fa molt ressò del joc tradicional. Jo voldria saber, suposo que la nostra audiència també, què és el que fa tan especial el joc tradicional, no? Per què aquest interès? Per mi el joc tradicional té un component emotiu, té un component emocional, és a dir, té un component de que em retorna a èpoques viscudes molt felices i també té un component reivindicatiu, és a dir, per una banda és un component emocional, per l'altra banda és un component reivindicatiu, és a dir, el que nosaltres fem transmetent la passió de jugar és que no volem que morin, que s'esgotin, que s'extingeixin certs jocs que crec que com a societat els hi devem tenim un deute amb ells, certs jocs que com a societat ens han
explicat com hem evolucionat, no? I que han acompanyat moltes hores de moltíssima gent. Clar. I nosaltres doncs veiem amb aquest deute de reivindicar que evidentment que hi ha molts tipus de jocs, com dèieu, i que hi ha el tema de la tecnologia ens passa per sobre, és com un tsunami. Cap crítica, no sóc un taliban d'aquells que agafaria un endoll i desendollaria, no patiu, vale? Però sí que crec que tot té un espai, que cada joc té un espai, que cada joc té un moment, i això és el que nosaltres reivindiquem quan fem activitats, és a dir, la gent venen, juguen i diuen, ostres, m'ho he passat molt bé amb aquest joc, vale, perfecte. El que no fem és llavors una espècie d'adoctrinament en què si marxes a casa i no continues jugant a aquest joc et caurà la teva de Caín. No, o sigui, no passa res, has vingut aquí, has jugat, t'ho has passat bé, doncs torna a casa i si jugues amb aquest molt bé, i si jugues a la Play, doncs també, no? Però com a mínim aquesta estona que has estat aquí, tu has passat molt bé jugant a un joc en el qual no comptaves, no? Aquest és el nostre objectiu. Igualment lliga, no?, amb això que deies ara de no perdre els jocs tradicionals, de no perdre l'origen, de dir, potser no hi juguem tan assiduament com amb altres tipus de jocs, però el fet d'haver-los tastat, no?, fa que no caiguin en l'oblit, que com a mínim et sonin, com a mínim puguis dir, ei, sí, jo he jugat a aquest joc i m'ho he passat molt bé. Sí. O, per exemple, la relació intergeneracional que es fa amb aquests jocs, no? També busquem, no som una guarderia, ho hem dit sempre, no som una guarderia, ja sabem que el joc tradicional sobretot està associat al joc infantil, no és això el que busquem, sinó que el que busquem és que la gent de totes les edats juguin entre ells i elles, i moltes vegades ens emocionem quan veiem un avi o àvia jugant amb els nets o amb el fill o amb la filla i emocionant-se, no? I dient, ostres, és que la rutlla, el cèrcol, l'aro, que és és un joc, perdoneu, doncs quan veus un avi explicant a la seva neta com feia anar l'aro, com feia anar la rutlla quan era petit i com el fa anar ara, això no té preu, o sigui, llavors ja està, marxo feliç, no? A més que és una cosa, això de l'aro típic, de que ho veus en els dibuixos, per dir una manera, no? Però dius, hosti, la vida real no ho veus, no? I són potser trets identitaris de la nostra cultura i que l'hem de mantenir, ens hem de demostrar d'on venim, no? És important saber d'on venim i què ens ha marcat per arribar on som ara. Ho has clavat, aquest és un dels objectius, és a dir, no oblidar... T'ha quedat de fàbula, és no oblidar això per mirar endavant, és a dir, no volem tornar no pretenem tornar endarrere, la societat no està per tornar endarrere, i hi ha coses que tornar endarrere no caldria, no cal ficar-nos en segons quins temes, quins jardins, perquè ja sabeu que jo soc perillós, però no cal tornar enrere, però sí que sempre una mirada endarrere va bé per continuar tirant endavant. I el joc tradicional et permet aquesta mirada retrospectiva de mirar endarrere per continuar jugant ara i mirant endavant coses que poden fer feliç. M'agrada molt això que has dit abans, dels enllaços que hi ha amb les altres generacions, perquè avui en dia, precisament, amb el tema dels videojocs, es crea un mur, no? que dius, ostres, és que jo les tecnologies no les domino, les veig molt llunyanes, les persones més grans, diguem-ne, i en canvi els joves estan molt a tope. I dius, ostres, punts de connexió amb lo important que és el joc per la comunicació entre les persones, no? I tot això que es perd. I això, quan tu has parlat dels jocs de taula, que sé que tu ets molt fan, com jo, molt fan dels jocs de taula, això el joc de taula també ho té. És a dir, tothom juga en igualtat. En un joc tradicional la igualtat és molt important, perquè tothom juga amb les mateixes possibilitats, no? I en un joc de taula igual, és a dir, tothom pot jugar amb tothom, que és el que busquem, no? I per això l'Anònima sí que el nostre paraigua més gran és el joc tradicional i és el nostre tòtem, no? És el nostre pilar, però a partir d'aquí les ramificacions, una de les més importants és el joc de taula, que també creiem que té una potencialitat per fer feliç a la gent espectacular, i que a mesura que l'hem anat coneixent ens hem adonat que el joc de taula realment és molt interessant i que hauria de jugar tothom també. Sí, bueno, jugar és una cosa bàsica, que hauria de jugar tothom ja per base. El joc tradicional i el joc de taula està clar que tenen uns elements que són únics i que no es poden substituir. Sí. Clar, a mi parlaves abans dels videojocs i del joc tradicional, que sembla que es contraposen molt, i m'agradaria saber el teu punt de vista és evident que avui dia conviuen. Sí. Com ho veus tu? Sí. Conviuen, són complementaris, tenen cadascú el seu espai, com ho veus? Per mi
al meu punt de vista, per mi l'has clavat amb la paraula complementaris. Per mi són complementaris. Jo entenc de que la tecnologia avui en dia... A mi també m'agrada anar amb el mòbil, mira, el tinc aquí sobre, M'agrada anar amb el mòbil i m'agrada poder-ho fer tot, connectar-me al Twitch de la casa del joc en un moment i poder escoltar qualsevol cosa interessant que feu. M'agrada poder connectar-me a la meva banca online i mirar que encara no estic arruïnat, o m'agrada, jo què sé, mirar a internet i que el Dembélé no sé si està a punt de renovar o no. Això a mi m'agrada, no? Però també hi entenc que això agrada a la majoria i per tant contra això no podem fer res. Això és un tsunami que arrasa, no? I que simplement pots intentar aprofitar-te de les moltes coses bones que té la tecnologia. Per tant, lluitar des del món del joc tradicional contra la tecnologia seria ja no David contra Goliat, sinó que seria perdre ja directament. O sigui, és perdre la partida. Llavors, la clau és el que has dit tu, la paraula complementaris, és a dir, per què no pot una persona una estona jugar a la rutlla, al molí, amb esquís cooperatius o a la morra, i després se'n pot anar a connectar-se on vulgui, a jugar amb el Candy Crush, a jugar a la Play o el que vulgui. O sigui, podem fer-ho tot. I amb la mesura, amb l'estona que cadascú pretengui. És a dir, si aquests senyors d'aquí davant, que tenim de públic, que està fantàstic, els hi agrada més la tecnologia, doncs es tiraran més estona jugant al Candy Crush que venint a jugar al molí. Però està bé que vinguin un momentet i facin una partida de molí i descobreixin doncs, que el molí és un joc que té més de 2.000 anys, que és l'antecessor del 3 en ratlla i que està bé, que és un joc divertit, passes 20 minuts molt interessants, un joc d'estratègia, etc. Vull dir que és una cosa que es pot complementar. Jo l'únic que demano i l'únic que reivindiquem és que no es morin. És a dir, la tecnologia sabem que no es morirà. Segur. Vale? Això ho sabem segur. Pues llavors el que demanem és que el joc tradicional no acabi mort. És a dir, que et trobi el seu espai, però que no acabi mort. I llavors, des de la companyia, què feu vosaltres perquè tot això revisqui, quines activitats, quins moviments feu? Mira, nosaltres som molt transversals, és a dir, nosaltres fem el que ens demanen. I sobretot ens costa tenir un no, és a dir, quan diem que no és realment perquè no podem, perquè si no sempre ho fem. I la veritat és que no diem mai que no perquè la majoria de gent que s'acosta a l'Anònima per demanar què fem i que ens demana activitats són amics, com el Pablo, com el Marc, com la Cati, com el Pau de l'Udivers, són com el Toni Serres, bueno, tot de gent que hi ha aquí en aquest festival, que aprofito per fer la falca de publicitat, veniu al Festival Udivers perquè és espectacular. Veniu. Val? Tots són amics que tots tenim el nostre espai de joc, organitzem el nostre espai de joc i que et ve de gust venir a anar al seu espai de joc i compartir la seva vivència i la seva felicitat aportant el teu granet de sorra. I això és el que intentem fer des de l'Anònima, és a dir, Festival dels Pirineus, anem allà a fer jugar la gent, perquè sabem que la gent dels Pirineus doncs s'ho han currat. L'Udivers, Festival de Granollers, el Dau, on sigui. Llavors, torno, ja us he dit que era perillós jo, la que m'engego ja... No, em sembla genial. Tu fes. Llavors, el que fem nosaltres bàsicament és temes formatius, fem de formadors a escoles, no, a espais, a esplais, a escoltes, amb entitats que vulguin que la gent es formi en temes de joc. Fem activitats, és a dir, plantegem activitats de joc tradicional com la que tenim avui posada aquí a l'Udivers i al final fem jugar la gent, val? I també organitzem 2 festivals pròpiament. La nostra activitat més grossa potser és l'organització del Festival del Joc de Berga, que és el 6 de desembre sempre, i la coparticipació en el Festival del Dau, perquè el Festival del Dau és un festival molt, molt, molt gran, i allà nosaltres el que portem és la part del joc tradicional. Llavors, entre tot això, sempre surten cosetes, però bàsicament és formació, assessorament, activitats de plaça, de carrer, amb els amics, amb qui sigui, i sobretot organitzar les dos fires que són festivals que per nosaltres són com els nostres fills, no?
I si alguna persona de les que ens està veient, ens està escoltant, li agradaria contactar amb vosaltres, per quines vies us podria trobar? Bé, tenim Twitter, que és @jocsanònima, tenim Instagram, que és @jocsanònima, el Facebook també, Jocs Anònima, i si alguna cosa d'aquestes falla, perquè pot fallar, també tenim també @joctradicional, també em podran contactar a mi directament, i si no, posant al Google Jocs Anònima teniu el blog, que també és fàcil de contactar. Jo sempre a la gent els dic, mira, fica't al Google, posa Jocs Anònima i entraràs al blog, i és el més fàcil. Sí, nosaltres ho hem remenat tot, això, i està molt bé el blog i totes les xarxes, mireu-les, que val molt la pena. Estem parlant tota l'estona de joc tradicional. A mi m'agradaria que em fessis una definició de joc tradicional. Bueno, definició no de diccionari, però una miqueta, perquè a vegades costa, encara ho suposem les coses una miqueta, no? I el joc tradicional ben bé què és, no? Sí, el joc tradicional es podria definir tranquil·lament amb una definició de joc. Hi ha un senyor que es diu Huizinga, que és un mestre, el clàssic, un pensador de l'època, que va definir el joc com una activitat lliure, de memòria, però una activitat lliure en un espai i un temps que per si mateix té una finalitat lúdica, no? És a dir, de plaer, no? En si mateix. El joc tradicional no és res més que això, però afegint-hi elements de l'espai de cada societat, i són jocs que han passat moltes generacions l'una a l'altra, i que oralment, escritament, com sigui, s'han anat traslladant aquests jocs. Això és el joc tradicional. És el joc, per fer-ho simple, al igual algun talibán del joc tradicional em pot matar, però per fer-ho simple són els jocs d'abans que ha jugat tothom i que s'han anat traslladant amb els temps fins a arribar a nosaltres. De generació en generació, Sí, però aquesta és la meva definició, vull dir, no l'agafeu perquè igual algú es diu que no és ben vist. Jo la comparteixo bastant, Sí, a més, és molt curiós perquè hi ha jocs tradicionals que arreu del món te'ls pots trobar. I això és una cosa que sempre m'ha fascinat moltíssim, com cultures totalment separades juguen a coses molt semblants, no? Sí, i aquest és una de les coses, no? És a dir, llavors, quan dèiem que els jocs explicaven la societat i l'evolució de la societat, aquí ho veus molt clar, perquè no juguen igual a la UALE al centre de l'Àfrica, que juguen a la sorra, i a les llavors pròpies, que nosaltres, que tenim un tauler comprat o que ho fem amb taller, primer fem un taller, construeixen en paper i no és el mateix. Com tampoc juguen amb les mateixes rutlles, és a dir, nosaltres la rutlla és un estri de ferro, d'acer, i si tu vas en segons quins llocs on estan acostumats a tenir conflictes bèl·lics, el seu aro són les rodes dels camions de guerra que es perden pel camí. Per tant, això explica que els mateixos jocs s'hagin traslladat, que té molt mèrit. Avui en dia no té cap mèrit. O sigui, tu poses internet i poses com jugar a no sé què i ja està. Però estem parlant de 50, 100 anys endarrere, té molt mèrit que uns jocs arribessin de Normandia a Catalunya o del centre d'Àfrica o a Catalunya o a Estats Units o a la Xina o de Xina, saps? Vull dir que aquest és una mica també la màgia, no? del joc tradicional, que tot i a les barreres de moviment s'ha traslladat de lloc en lloc. Ara ens explicaves, ens parlaves, no, de com el joc tradicional parla molt d'una societat, perquè és això, en funció del seu context, del que tenen a prop, del que viuen, creen un joc i juguen, i intenten traspassar aquell material, aquelles normes i com s'adapta a cada context. Nosaltres aquí, ha donat la casualitat que tenim un material, em sembla que sí, el aneu veient durant tot el directe. Si el vols ensenyar una miqueta, Xus, es veu, per això. Es veu, Són unes petites canyes que hem hagut de retallar, sí, anava a dir recollir per fer-ho més maco, però no, realment les hem retallat. Ja t'he xafat. Hem anat a recollir, no. No se'n pot dir res. No, ja està bé. Tenim una cortina aquí de canyes per fer una miqueta més bonic el decorat, les hem hagut de retallar i llavors hem agafat això, no? Clar, ens hem quedat amb aquest material i hem pensat amb el Xus, ostres, aquest material és prou interessant, no només per fer un taller, per fer una manualitat, ens podria servir, no? I ens hem il·luminat i hem dit, home, li podem preguntar a l'Òscar què se li acudiria a ell
Sí. quin joc podríem fer amb aquest material, no? Sí, cap problema. Mira, jo crec que en el 95% de persones, si els hi dones aquest material així, et diuen dona'm un rotulador al pinto i ja tinc un Mikado, no? Sí, Que seria el més normal, joc de bastons i tal, no? Jo agafaré només un, val? I us ensenyaré un joc de bastó, un joc típic de pastor, val? Vale. Els jocs de pastors, normalment, els pastors no tenen res més que el ramat, el gos, amb això no s'hi juga, vale? No. I el bastó de caminar, val? Llavors, els jocs de pastors normalment eren amb el bastó, val? Llavors, en tenim uns quants, però n'hi ha un que és molt tonto, molt simple, tonto no, simple, val? Que és tan simple com una persona agafa el bastó, l'altra persona està a sobre del bastó sense tocar-lo, vale? La persona que agafa el bastó, quan decideixi, jo et puc anar camelant, i puc anar explicant una història, vale? I quan jo decideixi deixaré anar el bastó. I el que està protegint el bastó l'ha d'intentar agafar l'aire. Et sembla? Fem una partida, a veure si m'intentes... Fem una partida. Em guanyaràs... Jo sóc molt mal jugador, o sigui, en sé molt de jocs. Fa molts anys que jugo i, per tant, per nassos n'he de saber, o sigui, si no, seria un drama. Conèixer-el sí, però l'habilitat ja és un altre tema, Però quan jugo jocs de taula sempre perdo. Jo soc, sabeu aquell tipus de jugador sociable que l'únic que li importa és jugar i passar-s'ho bé? Doncs jo sóc aquell. Jo soc bastant així, també. A mi el killer aquell que guanya sempre... L'Mbappé. Sí, l'Mbappé jo ja m'aparto, dic, felicito ja abans de començar i així passem-ho bé. Perquè el Jornet també ho guanya. Sí, també guanya sempre. Però en aquest cas jo, que sàpigues que sóc molt perdedor amb això, perquè no passa res. Vale? A veure, tinc el micro aquí, però ho intentaré, va. Sí. Tu, no moguis el pal, no, jo el pal el tinc aquí, tu mira on vulguis, no cal que em miris a mi, pots mirar el pal si vols, però jo en algun moment o altre el deixaré anar. Ja me l'ha liat. I tu has d'intentar agafar-lo, Vale? Humiliació en directe, ja està. No passa res. Si no fem al revés, perquè la humiliació seria molt més gran. Jo crec que ha d'haver-hi la revenja, Jo faria una segona. Vinga, va, ara agafa'l tu. Ara agafo jo el pal. I jo, més amunt, amb una mà. Te'l posaré així, sí. Així va bé, no? Així va bé. I en qualsevol moment el deixo anar. Sí. I es poden fer fintes. Es poden fer fintes, si vols. Clar, tu ara estàs molt atent i m'està posant Vale, llavors això si jugues amb un bastó una mica més gruixut, jugues d'una distància més o menys d'aquí, vale? I tens més temps d'agafar-lo. Aquí tu i jo hem jugat amb desavantatge perquè teníem molt poca distància, vale? Però era per ensenyar-vos un joc de pastor. És molt simple, com has dit abans, però és molt divertit. Potser no hi jugaries 30.000 milions de partides, evidentment. Però una estona, 5 minuts, aquells 5 minuts tontos de dir, va, anem a fer una partida... I es poden fer moltes més coses, però aquesta jo crec que és representativa del que venim a fer. Sí, ben bé que qui s'avorregis perquè vol, podríem dir, perquè en qualsevol cosa pot jugar. Sí, vull dir que hi ha jocs, per exemple, la morra és un joc que es juga amb les mans, no? És un joc com els xinos, no? És a dir, intentant dir com els xinos. Els xinos eren monedes, la morra és encara més ben parit, perquè només és amb les mans i dues persones treuen una mà alhora amb uns dits i has d'intentar endevinar, a l'hora que treus la mà, cadascú alhora diu un número, de l'1 al 10, i has d'intentar endevinar la suma dels dits. Val? Això és un joc que té una competició internacional, o sigui, aixequem-nos amb la morra, perquè té una competició internacional, però vull dir que pots jugar amb qualsevol cosa. Sí. I ara una pregunta ja més personal. Joc estrella per tu, que et té enamorat del joc tradicional? Mira, estava a punt de dir la morra. No, estava a punt de dir la morra perquè per mi és un joc que té tots aquests components que ha de tenir un joc, no? És a dir, té estratègia, té psicologia, té una mica d'atzar, atzar té poc, però té una mica d'atzar, té emoció, té de tot. Però en honor a la Casa del Joc i a l'amistat que tenim a través del CAE, que és un lloc que jo en tinc un molt bon record d'haver passat molt bones estones allà amb gent, molt bona gent, et diré que en un moment donat el CAE em va demanar un escrit en la revista que no sé si encara fan, que es diu El Farcell. Diria que no. Que era la revista que feia el CAE. Doncs en aquella revista em van demanar el joc de la teva vida. I en aquell moment vaig
posar que el joc de la meva vida era el joc del pot, i us explicaré què és el joc del pot. Val. El joc del pot és una plaça, un espai gran, un pot de plàstic al mig, bueno, podeu posar de plàstic o el que vulgueu, però que es pugui xutar, buit, un pot al mig, Important, que estigui important, sí, buit, perquè si no... el peu se'n va. Sí. Llavors, una persona que para, que busca, i els altres s'amaguen. Llavors, un dels que s'amaguen xuta el pot, en castellà li diuen bote. Sí. Xuta el pot, tots ens anem a amagar pel voltant, i el del pot el va buscar i torna i el planta. I llavors nosaltres jugàvem en castellà, bote, bote, i començava a buscar gent. Quan deia algú, bote, bote, Òscar, pum, surts. Bote, bote, no sé què. I quan tothom està atrapat, el primer que han atrapat pilla. Però, si t'escapes molt lluny i surt un fenomen, un valent, i surt corrent i torna a xutar el pot abans que tu el puguis aturar, vale? Perquè per dir bote, bote, Òscar, s'ha de tocar el pot, no es pot dir des de Cuenca, vale? Llavors, si xuta el pot, tothom es torna a amagar i la persona torna a pillar. És dramàtic, però vale? És frustrant, És frustrant, no, sí. Com tothom. Doncs aquest joc, per mi, és el joc que m'ha marcat a la vida, perquè els meus estius a Vilanova de Meià, que és un poble on va néixer part de la meva família i on hi tinc una estima especialíssima, perquè he passat els millors estius de la meva vida, a les nits, quan tornàvem de la piscina amb la bicicleta, tipus verano azul, imagineu-vos un verano azul, vale? Doncs quan acabàvem del verano azul, a la nit, les padrines es posaven en una plaça, típica plaça ajuntament de poble de 200 habitants, les padrines es posaven en els padrissos, s'asseien i feien la xerrada. I els nens i nenes, que hi havia que ja teníem 14-15 anys, val? Doncs ja érem adolescents, doncs ens passàvem de 10 a 12 a la nit jugant al bote. Sí. Així. I per això crec que és un dels que em va marcar i el vaig escriure al farcell i quan m'has preguntat he pensat aquest. Direm aquest. El tenim. És un joc 10, Jo també l'havia jugat molt i a l'esplai el fèiem jugar amb les criatures però perquè volíem jugar nosaltres, T'ha sortit. Sí, anaves dient i jo, ai sí, quins records, no? Podríem jugar al bote, Podríem fer un bote aquí a l'univers, tothom. Exacte, seria divertit, Però bueno, doncs aquest és... Però és, tornant una mica a l'inici per tancar el cercle, no? Tornant una mica a l'inici seria el component emotiu. Sí. És a dir, veieu que quan m'heu demanat el joc que més m'ha marcat, he anat al component emotiu. He anat a la nostàlgia i a recordar aquells moments en el que la felicitat era 100%, era intensa, no pensava si demà tinc que anar a treballar o quants marrons tinc a casa o no, què? A passar-ho bé. A passar-ho bé i com si no hi hagués demà, no? Que es feia fosc i continuava jugant allà. Exacte, això és el joc, no? És aquesta felicitat, diguem-ne. Sí, senyor. Doncs anem a veure una mica el públic de Twitch si tenen alguna pregunta per l'Òscar abans d'acomiadar-lo. Perfecte. Per si voleu preguntar alguna cosa, veieu, és un pou de saviesa, té moltíssims jocs tradicionals i no tradicionals també. A casa en tinc molts de tradicionals, però me'n vaig ja, no vull ser repel·lent, però me'n vaig ja a més de 1.000 i alguna de taula, ja començo a tenir problemes d'espai, problemes d'espai. Em superes. Però ja parlarem. No volia fer cap competició, No. Però és perquè us dongueu, perquè us feu una imatge. Però és que això enganxa, perquè és brutal. Quan trobes l'amor amb una passió, això fa que vagis aconseguint. És brutal. A casa me'n diuen, però com pot ser que encara compris jocs de taula? Si ja els tens tots, dic, no, és impossible. O sigui, cada dia van sortint jocs nous i tots són molt interessants. Alguns els compraràs i alguns no, però tots tenen alguna cosa. I aquí vull remarcar, i aquí acabo, i us deixo fer preguntes a vosaltres, però si voleu, però aquí vull remarcar la feina de la gent que hi ha darrere de que crea un joc. És a dir, a darrere de cada joc de taula o de cada joc tradicional en el seu moment, hi va haver algú que va pensar com jugar. I això és una cosa que té molt mèrit, perquè és un acte de creació pur. I potser no està tan ben vist perquè econòmicament, bueno, evidentment hi ha una indústria del joc de taula, i això comença a ser fort, val? Però, ostres, té molt mèrit, i jo aplaudeixo, i jo sempre, amb els amics que tinc creadors, sempre els aplaudeixo i els dic que els admiro moltíssim, perquè realment es porta molta feina crear una cosa, i crear un joc de taula, i per tant... I l'altre col·lectiu, i així ja tanco, l'altre col·lectiu de gent a qui sempre he admirat
i a qui sempre agraeixo és tota la gent com vosaltres, com els amics de tots els festivals, de Pirineus, de l'Udivers, aquí vaig de l'Udivers, però de Granollers, del Dau, de tots els festivals que es fan, normalment el de Berga, etc. Tota la gent que dedica el seu temps, que econòmicament no li compensa, ja us ho dic jo, però tota aquesta gent que dedica el seu temps per fomentar, per transmetre la passió del joc, es mereixen la meva admiració absoluta. I des d'aquí, el canal de Twitch, ens m'agradaria que donar-vos les gràcies a vosaltres, donar les gràcies a tota aquesta gent que hem anomenat, perquè no defalliu i perquè continueu posant el joc, sigui de taula, sigui tradicional, sigui com sigui, posar el joc en el centre, amb el focus que li pertoca. I gràcies a tu, òbviament, o sigui, moltes gràcies, perquè això ens omple moltíssim. Ens reconforta, ens anima. Hi havia alguna pregunta per aquí en el xat? No tenim preguntes aquí en el xat. Si algú del públic en directe vol fer alguna pregunta, l'Òscar és tot vostre. Soc perillós, t'he avisat. Jo tinc, no sé si una pregunta o seria un comentari. Parlant amb el meu nebot, ara ja és una mica més gran, ja passa que està per als 10 anys, ja juga potser més a jocs més de videojocs i això, però abans jugava jo crec que de jocs tradicionals encara. Però crec que la definició de jocs tradicionals per ells era estil gogos, o jugaven també amb una espècie de baldufes que xocaven entre elles i el que quedava és... El Beyblade, una mica. El Beyblade. Clar, això és una evolució d'aquests jocs tradicionals? Sí. Ho veus així o creus que és una altra cosa? No, un moment, repetim la pregunta perquè no deu haver quedat per la gent de Twitch, que així ens ho sàpiga. Ens pregunten aquí al públic si, bueno, que el nebot del que ens pregunta, ja que juga jocs que són com els Beyblades, que són baldufes que xoquen, o els gobos, que eren unes figuretes de plàstic, no?, que podies comprar i els tiraves una contra l'altra, no? Sí. El tema és si això és una evolució del joc tradicional, si això és joc tradicional o no... No et donaré la resposta absoluta, perquè la raó absoluta jo no la tinc. Jo parteixo que no sóc un ésser superior, com el Messi, i per tant no puc parlar, així, de dir-te una resposta definitiva, però la meva opinió és que sí, tens raó. Per mi és una evolució del joc, i una evolució necessària, perquè si no corres el risc de que les baldufes de tota la vida, evidentment, encara hi són, però si aquestes baldufes, el nom que heu dit, que no el tinc molt controlat, però si aquest joc que has dit que jugaves amb el teu nebot, o que jugava el teu nebot, serveix perquè l'element de joc, que és la baldufa, que és tradicional, pervisqui, o sigui, sobrevisqui, per mi és perfecte. Ja m'està bé. O sigui, si la baldufa ha de sobreviure... De fet, hi ha baldufes tradicionals, sí, baldufes de tota la vida, que en lloc d'una punta rodona tenien una punta de clau. Per què? Perquè quan es llançaven entre elles el que jugaven era partir la baldufa de l'altra. Al final és el mateix objectiu que aquest joc que m'has dit, no? I per tant per mi és una clara evolució. El Gobi, bueno, aquest joc que heu dit dels gogos, sí, val? És una evolució de les taves, dels ossets, o una evolució de jugar a les xapes, o de cromos, de jocs de picar. Per tant, jo crec que sí que és una evolució i que benvinguda sigui l'evolució. És a dir, jo quan hi ha marques comercials que en les seves bosses de patates posen un patacó, en castellà tazo, o posen una baldufa, o posen qualsevol d'aquestes coses, jo estic content, perquè ajuden a que al pati aquests jocs surtin i juguin, i per tant que juguin a bales, caniques, que juguin a baldufes, el nom que heu dit, perdoneu, o que juguin els gobos aquests. Ja està bé, perquè al final és perdurar el joc tradicional, no? Responent a tu, l'element és el que marca per mi, si és una evolució o no. És a dir, si continua sent reconeixible que és una baldufa, per mi és l'evolució. Si realment es tiressin pedres, doncs llavors no seria una evolució de la baldufa. Però el fet de reconèixer l'element de joc és el que jo crec que marca l'evolució o no. No sé si t'he respost, però... Totalment d'acord. Merci. Una mica d'aigua, què? Estem assedegats. Doncs moltíssimes gràcies, Òscar, de nou. Vosaltres per donar veu al joc tradicional i per poder donar veu a agrair tota la gent
als amics que avui estic veient aquí, que els hi vull agrair tota la feina que fan, perquè no ens ho diem sempre, i ja que tinc un espai públic, tota aquesta gent que tenim aquí al voltant, ells no els veuen, però que avui aquí ara està fent fotos, l'altre està fent de tècnic de so, sí, però aquesta gent com la Gati i el Pablo són elements molt importants en el món del joc del nostre país, i m'ha vingut de gust agrair-los i agrair que hi siguin i que estiguin al nostre costat i que siguin amics de l'Anònima, que al final aquest món és molt petit i per tant si som amics millor que millor, no cal... Tots a la una. Sí, tots a la una, que és el millor. Doncs moltes gràcies, Òscar. Nosaltres ens quedarem aquí fent una miqueta més de directe. Jo me'n vaig a explicar jocs, perquè no, les dues voluntàries que tinc ja se'n recordaran de mi i de la meva mare, però no patiu, vale? Sí, vull dir que, Doncs gràcies per tot. Moltes gràcies a vosaltres i sempre disposats a el que vulgueu. Vale? Molt bé. Igualment. Merci. A tu. No sé si ara m'he de moure de seient o no. Ja no tenim cadira. Ja no hi ha cadira. Ja està, tot arreglat. Fàcil, ràpid. Som gent de recursos. Concís i per tota la família. Molt bé.